encara es nodreix dels fills i els nets dels jutges feixistes que hi havia aleshores. I per això amb absoluta normalitat i amb absoluta, diguéssim, jo crec que inconsciència fins i tot, s'acaben colant, acaben apareixent en sentències del 2020 conceptes i expressions que són plenament franquistes i ja, com que tot això és el que hem viscut durant tota la història fins avui, ja la gent no ho veu, la gent ja ni n'és conscient, i els propis que fan aquestes expressions, que utilitzen aquests conceptes, no se n'adonen que és pur franquisme. I aquesta és la cosa que ens queda d'Europa, és a dir, que aquí el Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem fan servir conceptes absolutament allunyats de la democràcia, que mai un jutge de tradició i de cultura democràtica no les faria servir. Aquí és allà on podem tenir, crec jo, l'esperança de que Europa això li grinyola absolutament només de llegir-ho. I per tant, sí que li donen una importància que potser no li donen a casos concrets, a casos que puguin pensar que ja tenen prou feina per estudiar-los. Aquesta idea, aquests conceptes que són purament antidemocràtics, que han entrat per la porta gran al Tribunal Suprem i al Tribunal Constitucional amb l'excusa de l'independentisme, d'aturar l'independentisme, això no pot entrar de cap manera en una sentència europea, no es pot ser validat de cap manera. Jo estic convençut d'això.